Penseu que estem a juliol, un mes d'exposició pública, serà el mes d'agost, s'aprovarà definitivament, i només quedaran 4 mesos per a final d'any per a portar endavant totes aquelles propostes i inversions que estan reflexades en aquest pressupost. Clar, en 4 mesos, des del grup municipal del Bloc, pensem que no haurà temps material per a realitzar aquestes propostes, no? I per això veiem que enguany ha sigut un any quasi com aquell que diu perdut en tema d'inversions i en tema de coses. Però bueno, no ens adelantéssim i esperem, ja veurem, a final d'any, quan farem tot el resum i veurem què passa en aquestes propostes. Penseu que, com sempre hem dit, des de la campanya que fem, des que estem a l'Ajuntament, de campanya de pressupostos participatius, el Bloc va recollir 25 propostes, d'aquestes 25, 14 són les que vam presentar a la taula de converses en el regidor d'Hisenda, que aquestes 14 ja les vaig enumerar en el seu dia, fa cosa de 2 setmanes, i durant aquestes 2 setmanes hem estat en contínues reunions per a veure quines són d'elles les que podien entrar en aquest pressupost. Al final, no han sigut les propostes que aquest equip de govern ha assumit per part del Bloc. No és el que volíem, no estem contents ni satisfets, perquè pensem que, bueno, doncs, n'hi ha moltes més coses que fer al nostre poble, però bueno, ja com he dit abans, com n'hi ha molt poc temps per a realitzar-les, ja es pareix. Som molt crítics i no aprovem de la manera que el PBI i el PSOE estan portant, com he dit abans, els números i els comptes al nostre ajuntament. El Partit Socialista sempre ha patit això, de que no s'ha pogut gestionar ni controlar bé els diners, i així ho estem veient des de fa 7 anys, perquè s'han gastat moltíssims diners en el temps de bonança del nostre ajuntament, quan les llicències d'obres n'havien moltíssimes, quan havien 6-7 milions de remanents a les arques municipals, ara, quasi com aquell que diu, només queda 1,5 milions de remanents, 2 milions. Per tant, ja s'ha vist que el control i la gestió que està fent dels nostres diners este ajuntament i este equip de govern no és de la manera que el Bloc ho gestionaria. I no només això, sinó que també no té persones que sàpiguen gestionar els seus diners. Perquè, com sempre hem dit, n'hi ha regidors i regidores que no saben controlar i que no saben que els diners que estan gestionant són de tots i no d'ells. Perquè entre viatges, actes, casos d'obres que no van ni venen, rotondes, etc., se n'han gastat un grapat de mils de diners. I en això nosaltres no estem. No estem per això, sinó que estem per a prioritzar totes les despeses i no per a fer aquestes despeses que molts d'aquests regidors fan. Però bé, com el que al final el que compta són els fets i les realitats i en això estem, doncs des del Bloc anem a enumerar aquestes 9 propostes per a que la gent sàpiga que és la proposta del Bloc si es fan durant l'esquerra. La primera és adequar i urbanitzar el carrer Doctor Fleming. És un dels projectes que l'equip de Bloc també havia pensat de fer enguany i han estat en concordància perquè ja estava el projecte i se presentarà en el projecte en plans provincials de la Diputació.